Avisa si estamos grabando. Ei, mira on som. Mira on som. Som a la Morera de Montsant, a la Via Ferrada. Estem a punt. Es podeu ajudar. Estem a punt. Freno en va. Cuidado, que estoy tremolando. Que fa un 260. Estic a punt, estem a punt de passar al punt tibetà que està a... No sé on podeu estar. Aquí darrere. Aquí darrere. Aquí. Penso que està per aquí baix. Si pugem d'aquí dalt, però no ensenyo més perquè això aquí, bueno, m'he quin nervis.